aprofitant per fer la nostra repastia, ens agrada molt poder això, fer un taller obert I que podeu fer la repastia amb nosaltres. Però no farà la vostra I nosaltres ens fem la nostra. La Remei, la Roser I la Teresa aniran fer la nostra repastia. A mi les tradicions sempre m'han agradat moltíssim. Però llavors, a més, la iaia Maria va ser una persona que estimo molt, perquè és la mare d'uns amics que estimo molt, que vaig conèixer en un viatge, ja fa l'any 93. Llavors vaig començar a fer la ratafia a casa d'ella amb ella, perquè un dia que els van venir a casa a dinar, em van portar ratafia, vaig dir, escolta, això és fantàstic, és boníssima. Diu, hola, fa la iaia. Dic, pues escolta, a fer-la amb la iaia. Aleshores, entre les herbes hi entra, doncs, poniol, menta, Maria Lluïsa, farigola, romaní, espígol, tarongina, fonoll. Un cop l'any fem. Sí, perquè és clar, llavors després ja no tenim els ingredients per poder-ho fer. O sigui, ja ni les herbes, bé, encara les herbes són de viver, podríem tenir-ne, però nous no. I clar, també les nous cada vegada és més problema, perquè no tothom té una noguera I les que estan així a l'aire lliure no les tracten I es van morint o malaltint, i aviat haurem d'anar amb trabuc, perquè seran 300 sota una noguera. La Carmelita, el Ramon I la Montserrat de Tona ja són els de Tona. Que vinen els de Tona, sí. I quan no venen els trobem a faltar. També ho receptes. Ah, sí, exacte, sí. Hi ha un intercanvi molt intens I una amistat molt bona. No, és que... Ve gent de tota la comarca I d'altres comarques, vull dir, no, és inclús arrel de la ratafia. Que la ratafia de la iaia Maria té la peculiaritat de que es fa amb la lluna vella de maig, quan totes les altres ratafies es fan pel vols de Sant Joan. S'ha de fer per aquestes èpoques la ratafia perquè és quan la nou és verda, tendra. Amb la nou seca no ho podríem fer perquè la posem trinxada o algú posa la pell verda. I després quan també les herbes estan més gemades, perquè llavors si les herbes estan seques ja no és el mateix. Llavors una altra peculiaritat de la ratafia de la iaia Maria és que es fa amb dues tandes. O sigui, tothom posa a macerar, la ratafia és per maceració amb una base alcohòlica que per tant és destilada, tots els ingredients. I llavors, al cap de 40 dies, la iaia Maria treu el líquid resultant d'aquesta maceració I afegeix més base alcohòlica I més sucre, I 40 dies més. I quan ha passat els 40 dies, barreja els dos líquids. I llavors, els dos líquids resultants és la ratafia de la iaia Maria, quan els altres és un sol procés. Es posa tot en maceració I llavors ja, de fet, la ratafia està feta. Doncs haurem de buscar-la. Però... Aquestes coses van en auge, així com la joventut és molt passota amb altres aspectes, amb altres coses, vull dir, des del punt de vista nostre, vull dir, tenen tot el dret a ser-ho si no els interessa, vull dir, no és que sigui una crítica. Amb això trobo que és una cosa que tenen una recepció molt positiva. Vull dir, la veritat és que, no, estic contenta perquè la iaia Maria veu que els besnets que tenen 5 I 6 anys I 4, com que els pares fan la ratafia, doncs ells també fan la ratafia. Això és per tu, te la guardes ja, la tens per l'any que et donaran una altra.